passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari en el que analitzem l'actualitat valenciana més recent. Sempre en valencià i en normes del Puig. Abans de res, donar-li les gràcies a lo nostre, els nostres patrocinadors, per este nou micro que nos va ajudar a tindre millor qualitat en els nostres vídeos, millor qualitat d'àudio. Digueu-mos si se mos sent millor. M'emprenim en una notícia sobre la discriminació ideològica i la politització de menors en València. L'Ajuntament de Catarroja patrocina una calçotada popular en la que te discriminen si no eres animalista o si eres fatxa. Promovent-la, a més, com un menjar típic dels països catalans. El casal Rabatxol de Catarroja organitza per el pròxim 29 de febrer de 2020 una calçotada típica catalana, un dinar de menú català, muixerangues i activitats infantils. Este acte discriminatori cap a la cultura valenciana destaca, a més, per estar lliure de masclisme, homofòbia, feixisme i especisme, segons dita la pròpia promoció de l'acte, lo que qualifica com un atemptat contra la llibertat de pensament, ja que, al contrari que l'homofòbia i el masclisme, que són delictes, el ser de dretes o no animalista, són condicions ideològiques, lo qual s'agrava si recordem que és un acte en activitats infantils. Següent notícia. Les Valls del Cabriol i de l'Alt Túria declara es reserva de la biosfera per l'UNESCO. Això significa que estos espais naturals s'han convertit en patrimoni mitjambiental mundial per la seva conservació i biodiversitat. En aptos valls habiten espècies úniques tant de la fauna ibèrica com endèmiques valencianes i ara tenen reconeixement internacional, un orgull més per a sentir-se valencians. Continuem en les últimes novetats valencianistes. El concurs de llibres de Falla de la Ratpenat torna a ser un èxit, en una participació de més de 300 falles, sumant-se cada volta més a l'utilització de les normes del Puig. L'entitat també ha homenatjat a Vicent Blasco Ibáñez l'aniversari del seu falliment. Si voleu saber més detalls sobre Instagram Personalitat Valenciana, per ací tenim un vídeo que parlarem sobre ell. La revista Ucrònica és tot un èxit. Esta revista totalment en valencià ja se pot aconseguir en multitud de llibreries i paraetes. En ella se poden trobar entrevistes i articles de tota classe. El grup d'acció valencianista, el GAP, prepara la 10ª edició del certamen poètic Parlant en Auxes Marts, un concurs de poesia en normes del Puig en el que el poema en guanyador formarà part d'una estrofa dins del poema Parlant en Auxes Marts, que es comença a escriure l'any 2011. La ABL propon acabar de fusionar totalment l'ortografia valenciana i la catalana. El passat 31 de gener de 2020, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua aprovà l'acord de cooperació per a una normativa inclusiva i unitària, seguit per la secció de Filologia de l'Institut d'Estudis Catalans i la Comissió Tècnica d'Assessorament Lingüístic de la Universitat de les Illes Balears, per el que aquestes tres institucions assumissin la unitat de la llengua catalana anomenada valencià en la Comunitat Valenciana, per a l'establiment d'un model normatiu comú que a la vegada siga unitari i respectuós amb la variació interna de la llengua. L'acord podria ser jurídicament nul, ja que des de 2014 la ABL no té jurisdicció sobre la definició del valencià, per un dictamen del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, en el que mostra que la definició que dona d'ell no s'ajusta a l'Estatut d'Autonomia, on se reflexa que el valencià és la llengua pròpia dels valencians, i no el català. L'únic vot en contra ha sigut el de l'acadèmic Alfons Vila, famós historiador valencianista i antic membre de la RAC, que canvia radicalment la seva visió sobre el valencià al incorporar-se a l'ABL en 2001. Els acadèmics de l'ABL són els estudiosos d'una llengua millor pagats del món, en sous que ronden els 6.000 euros al mes. Alfons Vila considera que l'acord limita les llibertats de l'ABL respecte al valencià. I ara donem pas a una xicoteta pausa publicitària, per a que conegueu un poc més els productes dels nostres patrocinadors. En seguida tornem! Para el vídeo un momentet! Sempre has volgut una camiseta en la que posa Regne de València? O una tassa en la senyera? Lo nostre és la teua tenda! En la seua web podràs trobar estos i molts altres productes, tots en llengua valenciana. En el codi Gent del Món tindràs un descompte en la teua compra, només per ser seguidor d'este canal. Enllaç en la descripció. I ara sí, seguim en el vídeo. Seguim en l'actualitat valenciana, en una notícia important del moment, la qual ha donat molt que parlar i nosaltres anem a explicar els punts i senyals. Acció Cultural del País Valencià busca eliminar completament la llengua valenciana, literalment. L'entitat formada per Joan Fuster en l'any 70, associada al nacionalisme català i actualment el grup millor subvencionat de tota València, busca el recolzament dels grups polítics presents en el govern espanyol per a eliminar definitivament la denominació de valencià, consolidar llegament al català com a idioma valencià i suprimir qualsevol identitat no catalana
catalana per als valencians. Per llei, reconeixement legal de la unitat de la llengua catalana i l'ús del terme català en el País Valencià. L'associació s'ha anat reunint en diversos grups polítics com JxCat, Bildu, Podemos i el PSOE. Entre altres, el motiu de que recolzen aquesta iniciativa siguen respaldar pel Partit Compromís. La medida vulnera completament l'Estatut d'Autonomia Valencià, per lo que faria falta la seva modificació per majoria qualificada, cosa que a dia d'avui és impossible. Però en aquesta acció se pretén pressionar al govern espanyol per a que s'aconseguisca en un futur. L'Acció Cultural del País Valencià argumenta que aquesta medida afavoriria la comunicació entre València i Catalunya i la identificació definitiva de les dues regions en una sola llengua, afirmant que el fet de denominar València la llengua pròpia dels valencians ha propiciat una política d'aïllament del restant de la comunitat lingüística i l'alimentació de polèmiques sobre la identitat i la normativa, además de posar traves a l'extensió d'ús en l'ensenyança i l'administració. O sigui, qualificant l'idioma valencià, que té un cicle d'or propi, com una definició política de la transició per a corrompre una suposta identitat catalana de València, àmpliament desmuntada. Este acte ha encès les redes socials i totes les associacions valencianistes s'han postulat en contra. Des d'este noticiari volem recordar que la llengua no la tenen els polítics, sinó el poble. I que si voleu conèixer un poc més sobre la denominació de la llengua valenciana, per ací tindreu un vídeo on se parla de tot això. A continuació, en la nostra secció d'opinió, tenim com a convidat a Quique Escamilla, que ens parlarà sobre la tractora del passat 14 de febrer de 2020, en la que més de 20.000 persones, 1.000 tractors i centenars d'associacions valencianes de tota classe s'agruparen per a defendre el camp valencià. Bon dia en alegria, valencians. En alegria, perquè amb és català. Soc Quique Escamilla, membre de Consciència Valenciana i de les redes socials de Llibertadors. Un gust fer un altre vídeo per a el món de Juan i Patri. Què passa, gent del món? I bo, el tema és avui per a comentar la manifestació dels ganaders de l'altre dia. Colassar en València, plenar en València, nos donaren a tots una lliçó de com exigir i reivindicar els seus drets, lo que li pertoca. Lo que estan reivindicant els agricultors de que no entre espècie de fora dels mercats extracomunitaris perquè no segueixen les mateixes crisis de control i, bo, que, i damunt que tenen un preu molt més baix en el que ells no poden competir. Per altra banda, s'està jartant el ministre d'Agricultura estos dies, estem veient-lo perquè clar, s'estan concentrant en més ciutats, no ha sigut només en València. I clar, els polítics tenen que dir la seva solució. Bla, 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 molt de palabreria. Diuen que si garantitzar uns preus mínims, a la fi, sabeu què? Mos va tocar pagar-ho als de sempre. La cadena, tot aquest preu de tots aquests intermediaris s'ha inflat molt. Això no volen tocar-ho. Diuen que garantitzar els preus mínims. Llavors, el que van a fer és encarir els productes i qui ho va pagar són els de sempre, la població. No se van a fer mides excepcionals ni se van a calfar el cap. Un preu mínim, és a dir, el puixem tot i que paguen els consumidors. Bon dia, en alegria, perquè hi ha més català i fins la pròxima. Para el vídeo un momentet. Alguna volta has volgut d'aprendre valencià, però no t'agrada el valencià catalanitzat que ensenya la Conselleria d'Educació de la Comunitat Valenciana? Pues molt fàcil! Apunta't a les classes particulars de valencià que oferim en este canal. Són en normes del Puig, les normes ortogràfiques del valencià tradicional. El de casa, el de tota la vida, el de veritat. Contacta amb nosaltres a través d'este correu electrònic i demana qualsevol d'estes classes. T'ensenyarà un autèntic professor de valencià titulat per lo i ara sí, seguim en el vídeo. Bé, i fins ací el nostre noticiari sobre l'actualitat valenciana més recent. Recordem als nostres espectadors que poden donar-li un me agrà a este vídeo si vos ha agradat i compartir-lo per a que tot el món puga disfrutar del nostre contingut i d'un noticiari en valencià i que poden subscriure's al canal, activar la campanya de notificacions i quan vos isca el recordatori, activar totes. Podeu seguir-nos en totes les nostres redes socials, tant Facebook com Instagram com Patreon, on a més podeu ajudar al canal. Però sobretot, no te baixes del submón!